Avui presentarem el ball Again and Again de l'Anna Taroni. Té 64 counts, 3 taps i 2 restarts. És del workshop del 2022 de la trobada Lloret dels Country Revival Farmers i començarem. Amb la cama dreta farem un roc davant i cap a la dreta mitja volta, una escafa amb l'esquerra, i amb l'esquerra un roc davant i cap a l'esquerra mitja volta i un escaf. Cap endavant farem pas, flow, pas, hook, i ara cap enrere dos rock steps. Rock step, rock step. Cap a la nostra esquerra un bàsic, bàsic, dos, tres, i al quart temps girarem mitja volta fent un hook, hook, i cap a la dreta un altre bàsic, bàsic, dos, tres, i al quart temps un stop. Ara cap a l'esquerra farem un pas, ajuntem dreta, un pas, ajuntem dreta, i cap enrere farem un rock step, stomp de la dreta i un stomp de l'esquerra, obrint una mica les cames. Llavors, el taló dret l'entrarem cap a dit, taló dret. Ara el taló esquerre, ara el taló dret, i ara farem una combinació de 1, 2, 3, i al quart temps farem un hook amb l'esquerra. Farem un pas endavant fent un quart de volta i un hook de la dreta, i un altre quart davant cap a la nostra dreta i un hook per darrere de l'esquerra. Amb aquesta esquerra farem un coaster step, coaster step, i un stomp amb la dreta, estoma, perquè de seguida farem cap a la dreta, rock a la dreta, patada al davant i creuem, i ara el mateix amb l'esquerra, rock, kick, creuem. Per acabar farem amb la cama dreta un kick davant, ara farem un flick amb l'esquerra i fem mitja volta un altre kick. Baixarem aquesta esquerra i amb la dreta farem un jazz, dos, tres, stop. Tot això serà saltadet. 7, 8, rock, step i mitja. Rock, step i mitja, escap. Pas, low, pas, hook, rock, step, bàsica a l'esquerra, mitja, bàsica a la dreta, pas, ajuntem, rock, step, stomp, stomp, taló, taló. I 1, 2, 3, hook, quart, hook, quart, hook, coaster, step, stomp. Roca a la dreta, patada, creuem. Roca a l'esquerra, patada, creuem. I kick, flip, kick, i jazz, dos, dos, tres, stop. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ara farem la paret a les 6. Amb la cama dreta al davant, un rock step i girant cap a la nostra dreta, mitja volta, un escaf amb l'esquerra, i ara un rock davant amb l'esquerra i mitja volta cap a la nostra esquerra, un escaf amb la dreta, cap al davant, pas, low, pas, hook, darrere i cap enrere, rock step, cap a la nostra esquerra farem un bàsic, bàsic, dos, tres, i al tercer temps girarem mitja volta, i una altra bàsica a la dreta, bàsic, dos, tres, i un stop amb l'esquerra. Amb aquesta esquerra, cap a l'esquerra farem pas, ajuntem dreta, pas, ajuntem, i amb la dreta enrere, rock, step, stomp, stomp. Farem un taló dret, endins, taló esquerra, endins, dreta, esquerra, dreta i hook. Ara, un quart de volta, hook, un quart de volta, hook, i cap enrere un coaster amb l'esquerra, coaster, step, acabat amb un stomp amb la dreta. Amb aquesta dreta farem rock a la dreta, patada al davant i creuem, i amb l'esquerra, rock a l'esquerra, patada al davant i creuem. Amb la dreta al davant farem un kick i kick fem mitja volta i jazz, dos, tres, quatre.
A la seva velocitat, paret de les 6. 7, 8, rock, step, mitja. Rock, step, mitja, escap, pas, lo, pas, hook, rock, step, bàsic, va, 2, 3, i va, 2, 3, stomp, esquerra, és un temps, rock, step, stomp, stomp, taló, taló. I 1, 2, 3, hook, guard, hook, guard, hook, coaster, step, stomp. Rock a la dreta, patada, creuem, rock a l'esquerra, patada, creuem, kick, flip, kick, i just 2, 3, stomp. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hem fet dues parets seguides, de les 12 i de les 6. 5, 6, 7, 8, 1. Rock, step i mitja. I pas, rock, pas, hook, rock, step, bàsica a l'esquerra, mitja, bàsica a la dreta, pas, ajuntem, pas, ajuntem. Step, stomp, stomp, taló, taló. 1, 2, 3, 4, quart, hook, coaster, step. Roca a la dreta, patada, creuem, roca a l'esquerra, patada, creuem, kick, flip, kick, i tres, dos, tres, stop, roc davant i mitja, roc davant i mitja, i pas, roc, pas, hook, roc, step, bàsica a l'esquerra, mitja, bàsica a la dreta, pas, ajuntem, roc, step, taló endins, un, dos, tres, quatre, quart, hook, i un coaster, step, stop. Roca a la dreta, patada, creuem, roca a l'esquerra, patada, creuem, kick, flip, kick, i just for dos, tres, stop. Aquest seria el ball. Però, el que té és que pràcticament paret sí, paret no, sempre porta o un restart o un tac. D'acord? Llavors, a la segona i a la cinquena venen els restes. Els 32 coms. A la segona el ball començarà a les 6 i el resta el tindrem a la paret principal, a les 12. Anem a fer de les 2. Vinga. 7, 8, rock, que estem mitja volta. Rock, que estem mitja volta, escap, pas, lo, pas, hook, rock, que estem, bàsica a l'esquerra, mitja, bàsic, 2, 3, stop. Pas, ajuntem, i aquí farem el rock, step, i si substituirem els dos stones, normalment farem dreta i esquerra, doncs només ho farem amb la cama dreta. És a dir, què farem? Pas, ajuntem, rock, step, dreta, dreta, rock, davant i mitja, rock, davant i mitja. Vinga, anem a fer-ho comptar. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, aquí començaríem. D'acord? El mateix passaria a les 5, però canviaríem les parets. El ball començaria a les 12 i el resta ens agafaria a les 6. Vinga. 7, 8, rock davant i mitja, rock davant i mitja, escap, pas, lo, pas, hook, rock, step, bàsica a l'esquerra, mitja, bàsica a la dreta, pas, ajuntem, rock, step, stomp, stomp, amb la dreta, i restem, rock davant i mitja, rock davant i mitja. Això serien les restes. Després tenim els tacs. El primer tac és a la paret número 3 i té 16 coms, d'acord? El tac el comencem a la paret de les 6. I és amb la cama dreta fem rock davant, rock darrere, un rocking chair, i una volta militar, pas, mitja, i al ritme de la música farem stomp, stomp dret, esquerra i stomp dreta. Tornem a repetir amb la cama dreta, rock davant, rock darrere, ara. Volta, stomp dreta, esquerra i dreta. Això és el ritme de la música. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. D'acord? Vale. El tac segon és de 8 coms.
i ens agafarà un cop a les 6 i un altre cop a les 7. És a dir, quan fem l'aparell 6 ens agafarà mirant a les 12 i quan fem l'aparell número 7 ens agafarà mirant a les 6. Anem a fer-lo a l'aparell número 7 perquè en pugueu veure. És igual que l'altre, però més curt. Roc davant, roc darrere i volta. I ja està. Aquí ja començarem el back. Roc i mitja. Roc i mitja. Els tacs venen sempre a la final de cada una de les parets. 7, 8. Roc davant, roc darrere i volta. Després tenim el tac de 48 cops. Què ens agafarà mirant a la paret de les 12? És a la paret número 8. Quan acabem la 8, ens farem el tac de 48 cops. El tac de 48 és... Estom amb la dreta, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Estom amb l'esquerra, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Estom amb la dreta, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ara en diagonal farem... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A la dreta. Estom, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Estom, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Estom, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Diagonal, 2, 3, 4, i l'altra diagonal, 2, 3, 4, i ara enrere, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i 8 cops més, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I aquí tornem a començar. L'última paret té 48 cops i s'afegeixen dos estoms al final. Començarem a les 12. Fem roc davant i mitja, roc davant i mitja, endavant, pas, roc, pas, hum, roc, estep, bàsica a l'esquerra, mitja i bàsica a la dreta, passa juntem, roc, estep, taro dret, taro esquerra, un, dos, tres, hum, un quart, hum, quart, hum, coaster, estep, stop, estom, estom al costat i estom obrim. I haurà acabat el ball. Vinga, comptant. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. D'acord? Okay.